Jake, saps per què et costa tant complir els propòsits d'any nou que t'has dit i vols un truc per fer-ho més fàcil? Te costa tant perquè els propòsits no tenen mai un premi a curt plaç. Tu t'has proposat menjar millor, però mires al mirall i no estàs millor després d'un dia. T'has proposat entrenar i et passa igual. T'has proposat estalviar i al cap d'un dia tens 5 euros. I en canvi, menjar malament o quedar-te al sofà mirant Instagram tenen una recompensa al moment. Per això et costa tant. Pues un truc és donar-te petites recompenses. Jo, per exemple, tinc un calendari i cada dia, quan complixo els meus propòsits, m'agafo un boli i marco de cada color el propòsit que he complert. Això et serveix per a qualsevol propòsit que tu vulguis. I a més, un truc que et donaré al final és que si el dia que ho compleixes tot poses 5 euros a un pot, hi haurà un dia que per donar-te un premi que ja nit te'l donaràs gràcies a haver complit amb els teus propòsits. Si no, només fer-ho per disciplina se't farà duríssim.